No sé si s'aplausa. Bé, jo toco no agafar el micro, m'ho sentireu, o no? M'ho sentireu també? Benvinguts i benvolgudes. Avui el Cercle Artístic donant inici a les terceres jornades de premsa local de Menorca, organitzades per l'Institut Menorquí d'Estudis i que duen per títol 150 anys de premsa catòlica menorquina. Els ponents que avui divendres ens acompanyaran són Miquel Àngel Limón Pons, Josep Manuel Alès Salvat i Sebastià Roger Barber. Demà dissabte comptarem amb les ponències de Miquel Pons Portella i Antoni Fullana Marquès. Els vull agrair a tots la seva disposició per participar en aquestes jornades. És un plaer per al Cercle Artístic poder col·laborar en les mateixes i participar del programa que els membres de l'Institut Menorquí d'Estudis han dissenyat, compartint la commemoració i col·laborant amb la logística i l'acolliment dels ponents, per fer possible que les jornades s'hagin pogut dur a terme a dues entitats culturals com l'INE i el Cercle, la finalitat de les quals sempre ha de ser apropar el coneixement a tots els menorquins. Aquesta compartició hauria de ser un model de vida cultural per a les nostres respectives institucions. Aquesta experiència que enguany s'ha donat hauria de ser la primera d'un seguit i marcar pauta per a la creació d'altres punts de confluència i cooperació entre institucions que segurament són possibles en molts altres camps. Personalment, crec que aquestes formes de cooperació haurien d'acabar normalitzant-se i Ciutadella, a través del Cercle Artístic, s'ofereix a deixar aquesta porta oberta per donar entrada al nou paradigma de treball entre corporacions culturals. Durant aquests 2 dies ens endinsarem en un món que, a diferència de la història de la literatura, per posar un exemple, està tot per fer i descobrir. És un camp, el de la història del periodisme, que segurament encara no està prou desenvolupat i aquestes jornades contribuiran a donar-hi llum. No hem de passar per alt que enguany, a banda de celebrar-se els 150 anys de la fundació del Bien Público, hi ha uns aniversaris que també és ben oportú que siguin celebrats a Ciutadella pel seu record i la seva anàlisi. No són altres que els 110 anys de la fundació com a diari catòlic de l'Iris el 1913 el bisbe Joan Torres Ribes i els 80 anys de l'Iris com a setmanari, amb la mateixa capçalera que avui coneixem de la família Alès. Dues efemèrides que afecten directament a la història cultural de Ciutadella i que motiven encara més aquesta cooperació entre institucions culturals, atès que donen l'oportunitat que Ciutadella, a través del Cercle i de l'INE, recordi 2 aniversaris significatius del periodisme del municipi. No voldria acabar sense agrair la vostra assistència, tot desitjant l'èxit d'aquestes terceres jornades de premsa. Gràcies. Moltes gràcies a tots vosaltres per participar d'aquestes sessions. Dono naturalment la benvinguda a tots els qui sereu ponents o participants d'aquesta segona tongada de sessions en nom de l'Institut Menorquí d'Estudis i de la secció de Ciències Socials, que és la responsable de l'organització d'aquestes jornades. Unes jornades que, atès de la gran densitat que hi van trobar del tema elegit, vam pensar que seria ben oportú que poguéssim fer 2 sessions, repartides entre Maó i Ciutadella, tenint en compte que la matèria a tractar, història del periodisme, en aquest cas concretament la història de 150 anys de periodisme del Bien Público, era suficient perquè els 2 pols periodístics de la història de Menorca tinguessin o poguessin rebre sessions al respecte. I efectivament, com vam comentar a les sessions inaugurals la setmana passada a Maó, resulta que havíem considerat gairebé ineludible que aquest petit grup que ara comença, que treballa temes d'història de la premsa de Menorca, fagués alguna recordança del 150è aniversari de la fundació del Bien Público. El Bien Público, sense que hagi d'entrar en gaires detalls, per no menjar-me temps de la sessió específica que em correspon a parlar aquí i ara, és un dels més importants repertoris periodístics històrics de Menorca. Perquè ell tot sol, només el Bien Público, va cobrir un període que cap altra premsa que va oberta i tancada, és a dir, premsa històrica, que denominam, vagi assolir un procés tan llarg
tan continuat de periodisme durant 66 anys, entre el dia 1 de març de 1873 i el 28 de febrer de 1939. Aquest repertori és tan ampli, tan dens i tan extraordinari que trobant-nos en el 150è aniversari era gairebé indefugible que en poguéssim parlar, estudiar i conèixer. Però a la vegada també ens adonam que a Ciutadella, com dic, l'altre gran pol d'espàlpit periodístic, històric de Menorca, resulta que també tenia alguna commemoració interessant a fer, el diari Aliris, fundat el 1913. Per tant, també un 90è aniversari. I a més, les circumstàncies també li dona que aquest Iris, reconvertit en setmanari després de la Guerra Civil, 1943, també té un aniversari rodó dins aquest 2023. Tot plegat, idò, feia també prou oportú que en parléssim també de Ciutadella, estant no només a Maó, que és on radica la seu de l'Institut Menorquí d'Estudis. I per tant, hem dividit aquestes sessions en dos grans blocs, Maó per parlar de la seva premsa, en aquest cas catòlica, perquè totes aquestes capçaleres que estic esmentant se caracteritzen, entre d'altres circumstàncies, per haver tingut sempre una proclamació de línia editorial i de pensament catòlic, i van dir, totes tres estan inscrites en aquest moviment, importantíssim moviment de la premsa catòlica, importantíssima fins i tot a nivell europeu, a partir de la segona meitat del segle XIX, i en el cas de Ciutadella el que farem serà posar l'èmfasi en aquelles publicacions periodístiques que formen part de la història i que estan vinculades en aquest denominador comú que va caracteritzar el bien públic. És a dir, una publicació que es proclama des del mateix dia fundacional com a premsa de pensament catòlic. Efectivament, el catolicisme, i no entraré en més consideracions genèriques, és un dels grans pilars de la història del periodisme de Menorca. És una, per altra banda, de les modalitats, el periodisme de pensament catòlic i a la vegada polític, perquè són sobretot capçaleres polítiques en gran part, elles constitueixen uns dels pilars robustos, importants, solidíssims de la història del periodisme, però que evidentment no acaba aquí. Hi ha altres modalitats periodístiques, també de pensament social i polític, amb una densitat equivalent, que probablement en el futur haurem d'anar sistemàticament abordant. Estic pensant sobretot en el periodisme, en el cas de Menorca, en el diari, en concret, periodisme diari, el periodisme de pensament republicà. I aquestes dues grans columnes avui ens centram en el pensament catòlic per aquestes efemèrides que he assenyalat. I més en concret, avui ens centram en el moviment, en el pensament i en el panorama periodístic històric de Ciutadella, en el cas centrat efectivament a Ciutadella. I jo us oferiré una mirada general molt bàsica, allò que en dèiem en els estudis de periodisme, una descripció registral de les capçaleres que entrarien de manera coherent i de manera més explícita en aquest moviment internacional de la premsa catòlica. I quan dic internacional és perquè sobretot és una premsa que comença a agafar cos, comença a fer teoria i comença a fer, diríem, una projecció ciutadana, sobretot a França, a Itàlia, a Alemanya i a Espanya, a partir del magisteri de dos papes importants del segle XIX. Un, Pius IX, i l'altre, Lleó XIII, que són els primers que parlen sobre els mitjans de comunicació, la conducta del periodisme i la funció social del periodisme inspirat o emparat en el pensament catòlic. I a més, com dic, que se va escampar arreu de tota Europa, excepte, molt migrada, a la Gran Bretanya. Però els altres grans països d'Europa va tenir una empenta i una profunditat al moviment de pensament catòlic que gran part d'allò que direm sobre quina és la mirada en el periodisme i en la hemerografia del periodisme de Ciutadella està imbuïda i moltes vegades està esperonada per aquest moviment internacional. I, per tant, el mapa general de Ciutadella és el següent, segons el que duc preparat.
Com que la implantació de la impremta a Ciutadella va experimentar una aclimatació més ben tardana, també aquelles produccions de les arts gràfiques que anomenem publicacions periodístiques van aparèixer amb un cert retard respecte de la cronologia que es va observar en altres indrets de l'illa de Menorca. A Maó, com tots sabeu, l'arribada de la impremta se situa darrere l'any 1750, en època de dominació i sobirania britànica. El primer brot de les publicacions seriades, regulars, però no arriben a Menorca fins al 1811 amb la fundació d'una publicació que es va titular El Semanario de la Isla de Menorca, feta en els tallers de la Nissaga Fàbregas, que és la mateixa família que havia fet dur de Londres unes caixes d'impremta en aquest 1750. En canvi, però, a Ciutadella, les premses mòbils de Gutenberg no hi van ser instal·lades fins l'any 1843, quan Josep Argimbau va crear la primera oficina tipogràfica que ara com ara ens és coneguda per tradició. I dic tradició perquè ens manca molta documentació i, per tant, molta certesa documental d'aquesta primera impremta, que és cert que va existir, creada per Josep Argimbau el 1843. Però aquesta novetat tecnològica d'en Josep Argimbau no va tenir gaire arrelament. El 1948, 5 anyets més tard, les seves instal·lacions i alguns petits elements i alguns estris que ell havia anat incorporant en aquest petit taller van acabar sent venuts en el principal impressor que hi havia a Menorca en aquells moments, que és en Joan Fàbregas Pasqual, un descendent d'aquest Jaume Fàbregas que va dur les caixes d'impremta en temps dels anglesos. Per tant, enviat tota la impremta de Argimbau cap a engrandir la impremta d'en Fàbregas, de nou Ciutadella va entrar en un cert silenci de tipografia. I per tant, tindrem un silenci que també afectarà en la producció de publicacions periodístiques. Aquest silenci es va prolongar fins dia 1 d'abril de 1873, gairebé 30 anys després del primer intent d'en Argimbau. I ho fa un fill d'aquesta nissaga Fàbregas, en Salvador Fàbregas Cintes, que, havent-se repartit la impremta de la família, eren 3 germans, en Pau, en Bernat i en Salvador, repartint la impremta de la família perquè el seu pare ja és mort, finalment els germans decideixen que el petit, en Salvador, se traslladi a Ciutadella i instal·li una impremta perquè hi ha mancança absoluta de premsa. Fins i tot una mancança molt peremptòria, perquè en aquells moments Ciutadella, amb un nucli d'intel·lectuals, estava intentant quallar una producció periodística, una publicació que tanmateix l'havien d'enviar a imprimir a Maó. Per evitar aquest trastorn, allò que van decidir els germans Fàbregas Cintes és enviar el seu germà Salvador. I efectivament, en Salvador compra una impremta, s'instal·la a Ciutadella i aquí va viure, aquí es va casar, va tenir una descendència femenina de 3 filles i aquí van quedar els seus descendents fins que morirà el 1913. I aquesta impremta acaba finalment sent transformada en la impremta del Sagrat Cor i altres que van tenir una estreta col·laboració en tota la producció d'impremta en general, però periodística en particular, del món eclesiàstic i la diòcesi de Menorca. Hi havia en aquest moment, en aquests primers moments d'en Josep Argimbau, però hi va haver un intent, perquè sempre hi ha aquesta concordança, aquesta concomitança entre allà impremta, allà publicació periòdica. I en Josep Argimbau va fundar una publicació amb caràcter literari amb el nom d'Isleño, però finalment aquest Isleño va haver de tancar en el compàs mateix del tancament de la impremta d'en Argimbau. En aquests primers períodes hi ha també algun intent d'alguna publicació, generalment molt breu, molt irregular de període de publicació i sobretot inspirades en un cert model de periodisme satíric. I es van fundar, però molt poques edicions
Fray Supino, d'un Andreu Roses, que a més de donar nom en el lloc de Son Roses, va ser regidor de l'Ajuntament de Maó, de Ciutadella, en els anys centrals i gairebé cap al final del segle XIX, i també una altra publicació des que sembla que hi devia haver un parell d'edicions i no gaire més, i la veritat és que no s'han trobat exemples impresos. Hi ha alguna referència escrita d'una publicació que es diu Fray Gerundio. Aquest silenci, efectivament, es romp a partir de 1873 i ràpidament una de les primeres coses que fa en Salvador Fàbregas quan s'instal·la en un carrer que en aquell moment es deia Espartero, el camí de Maó, en aquells moments que estem ja acabant la Primera República, es deia el carrer Espartero, allà s'instal·la i ell comença a fer una producció periodística tant pròpia com tant encàrrecs, i publica El Ciudadano, El Porvenir i també El Parte Telegráfico Diario. Ara bé, a partir de 1881 estem en un moment important dels canvis de la vida política de la restauració, que sabeu que s'ha proclamat amb l'aprovació de la Constitució canovista de 1876, que el 79 fa una llei d'impremta, la primera llei d'impremta més o menys oberta, que reconeix explícitament el dret de publicació, molt limitada en lectura prèvia, tot i que va tenir restriccions, però a partir de 1881, aquesta etapa de la restauració, que en els primers anys està dominada per les formacions polítiques que inspira Antonio Cánovas del Castillo, liberal conservador, per primera vegada arriba en aquest joc d'estornisme tan característic de tota la primera etapa de la restauració, arriba Práxedes Mateo Sagasta, que és per primera vegada convidat per al rei a formar un govern. Els presidents del govern no els elegia el Parlament, els elegia el rei, perquè la Constitució liberal d'aquest període és molt distint a la democràcia que avui en dia practicam i coneixem. I per primera vegada, efectivament, pren el poder i constitueix un govern fins al 83, des del 81, Práxedes Mateo Sagasta, que hi ha una obertura, una millora de la tolerància i de la llibertat de premsa. A Maó es funda un diari republicà democràtic, agrupant totes les forces que no són liberal-conservadores, que són canovistes, i funden el diari de El Liberal. En el cas de Ciutadella, a més de mantenir El Eco de la Pàtria, El Ciudadano, Primera Època, etc., per primera vegada apareix una publicació d'inspiració explícita de pensament catòlic, que es diu El Semanario Católico Popular. La importància d'aquesta publicació, que té una periodicitat setmanal, a vegades fa alguna producció bisetmanal, la gran importància d'aquesta és, primer, perquè inaugura una premsa de pensament catòlic explícita, proclamada com a tal, defensada com a tal, i que orientarà la línia ideològica de la seva línia editorial, que és que en dèiem en periodisme. Però a la vegada perquè és el germen perquè ella mateixa, per un acord intern de transformació d'aquest setmanari, aparegui el Vigía Católico, que apareixerà 1882 i es mantindrà gairebé en actiu fins principis del segle XX. Donarà pas a La Verdad, una altra publicació d'explícita obediència diocesana, com ells mateixos se proclamen, i després dona pas l'any següent, del 12 al 13, dona pas a l'Iris. Per tant, el Semanario Católico Popular és el primer germen que té una important evolució i transformació fins que arribarem en el primer periòdic diari que se proclama de pensament catòlic de la història del periodisme de Ciutadella i de Menorca. Perquè experiències periodístiques de pensament catòlic a Maó no eren diàries. El diari Público, com he dit, sí que se proclama des d'aquests primers moments de la Primera República, 1873, com a diari de pensament catòlic. Però no es comporta en plena obediència diocesana. És a dir, no té el lema autorització eclesiàstica,
que sí tenia la resta de publicacions periòdiques. Fins en el punt, només molt ràpidament dir-vos, que els 3 grans diaris de Maó, que sí que tenen una voluntat d'obediència diocesana i de ser permeables en el pensament de l'Església i en el magisteri del Papa, que en aquests moments, com abans he dit, irradia molt de pensament sobre periodisme i mitjans de comunicació, són el Grano de Arena, el Semanario Católico i el Maonès. Aquests 3, en moltes circumstàncies, que no explicaré, no entraré en detalls, critiquen profundament en el bien públic, perquè no el consideren de debò prou d'obediència prou catòlica. I per tant no està prou en sintonia amb l'autoritat eclesiàstica de Menorca que encarna el bisbe resident en cada moment de la diòcesi de Menorca. I tenen algunes polèmiques fins i tot. Encara que el bien públic, durant tots els 66 anys, sempre es va proclamar un diari de lleial consciència i vocació periodística d'inspiració cristiana, sempre i expressament catòlica. Però bé, això són altres circumstàncies que afecten en el diari que ben bé no volem parlar aquí. Aquest primer cèl·lula de periodisme catòlic de Ciutadella, Semanario Católico Popular, va tenir una vida relativament petita perquè va ser de gairebé 2 anys no va arribar. Setembre del 81 a desembre del 82, per donar lloc després a la fundació del Vigía Católico. És evident que les persones principals que estaven darrere del Semanario Católico després ho seran darrere del Bien Público i finalment ho acabaran sent dins l'IDIS, és el grup més intel·lectual, amb més formació acadèmica d'un grup de preveres i d'autoritats eclesiàstiques que, a més de la seva formació estrictament de sacerdotal, també tenen formació en estudis humanístics, han estudiat filosofia i lletres i tenen, per tant, una formació, en aquest sentit, diríem, de formació intel·lectual, no exclusivament i únicament de pensament catòlic i teològic, per dir-ho d'aquesta manera. Els noms principals d'aquest grup, una persona és clau, en Pere Mollcamps, que és un germà de l'impressor Antoni Mollcamps, molt important en el combat de segle per al periodisme, també per les gràfiques de Ciutadella, però també hi ha col·laboradors en aquest setmanari com Antoni Cursac Trujol, que també va tenir una gran vocació periodística, va acabar emigrant a Buenos Aires i allà va fundar un periòdic per la migració de Ciutadella i de Menorca, que es va titular El Menorquín. També hi havia en Josep Febrer Al·lès, de Ciutadella, el degà Febrer, que tots segurament coneixeu amb aquesta expressió. Hi havia en Sebastià Vives en Mengual, que també era una altra autoritat de perfil eclesiàstic, i un notari molt important, Antoni Bonet Anglada, que després els veurem encara projectant-se a les següents transformacions del Semanario Católico. Ells formaven, d'alguna manera, una mena de triangle de front d'activisme periodístic però des de la seva condició i formació de pensament catòlic. Un altre és en Gabriel Vila Anglada, en Joan Tudrimoll. A la vegada tots aquests eren preveres que tenien responsabilitats docents en el seminari, donaven una assignatura o una altra, també, per tant, també transmetien coneixement i formació humanística, científica i teològica. Aquest Semanario Católico, però, com dic, acaba transformant-se en el Vigía Católico. El Vigía Católico és un diari que ho cobrirà una etapa llarguíssima, des de 1882 fins 1907, si no recordo malament, ja m'ho aniré trobant, i per tant representa un repertori molt important, molt dens
de notícies, d'informació, de pensament, d'articulisme, de corresponsalia, etc., fins que això encara es multiplicarà excepcionalment quan apareixerà l'Iris. Els directors d'aquest Vigía Católico van ser una mica aquests noms que dic, el Degà Febrer, després també en Gabriel Vila, en Pere Mollcamps, que fins i tot en Pere Mollcamps se'n feia càrrec moltes vegades fins i tot de compensar les pèrdues econòmiques que produïen aquestes publicacions, que no tenien una tirada superior a 150 exemplars, que és evidentment una tirada baixa. I a més, el periodisme encara no estava tan desenvolupat en aquest sentit, a més tenia molt poca cartera publicitària. La tenien tots perquè encara el món comercial encara no s'havia introduït suficientment dins el món de la comunicació escrita. Després hi ha també, complementàriament, un altre diari que se suma en aquest moment i apareix en el món del periodisme, que és el Noticiero Popular, que també és un diari que també es proclama de vocació i de convicció catòlica i a la vegada de notícies. El primer del Noticiero Popular va aparèixer el 1909 i va tancar el 1912. Perquè tots aquests intents en paral·lel o per transformació, tots anaran confluint finalment perquè acabi apareixent a Ciutadella el diari per antonomàsia, perquè és un periodisme diari que serà l'Iris com a diari catòlic. El Vigía Católico té dues grans etapes. La primera arriba fins a 1891, en el que sobretot era un diari que, a més de fer un servei d'informació de notícies, perquè té una vocació informativa, no només de pensament catòlic, però en aquesta primera etapa sobretot se dedica a cobrir una necessitat que té l'Església Diocesana de Menorca, i és publicar els textos de pensament del bisbe resident de cada moment. Publicar els documents, els decrets, les informacions i tot el pensament que el bisbe necessita difondre i fer arribar a l'opinió pública. El concepte és molt contemporani, encara no es deia així, però diguem, damunt la societat. Però tota aquesta producció, tota aquesta atenció per publicar els decrets, per publicar pastorals, per publicar cartes circulars, documents, pensament, etc., moltes vegades en el fil de l'actualitat i la informació política i social, deixa de ser necessària la funció del bien públic quan, el 1891, la diòcesi de Menorca determina aprovar la creació del Boletín Eclesiástico del Obispado de Menorca. Es diu encara així, no Boletín Oficial del Obispado, encara es diu Boletín Eclesiástico Oficial de l'Obispado de Menorca. De tota aquesta documentació més oficial, més formal, més legal, més reglamentària, deixa d'aparèixer en el bien públic i apareixerà naturalment en el butlletí oficial de la diòcesi. Descarregat el Vigía Católico d'haver de transmetre i d'haver de fer ressò i d'haver de vehicular tota aquesta documentació més formal, més de govern de la diòcesi, es transforma fins i tot en un tamany de diari estàndard, no de tipus petit, com tenia, un format d'un quart una mica prolongat, i adquireix una gran vocació informativa periodística amb el sentit més convencional informatiu. Naturalment, sense, en absolut, tot el contrari, sense fer cap desdeny ni, diríem, deixar de banda tot el que pugui representar
la informació d'escolta, la informació parroquial, informacions sobre vida parroquial, vida eclesial, vida sacramental, de comunions, etc. Aquest tipus d'informació la continua publicant, però ja amb un sentit molt més periodístic o informativa que en aquells moments encara no havia tingut. A més, crea una redacció estable, una redacció amb corresponsals, fins i tot fora de Menorca. El primer corresponsal que envia publicacions de fora de Menorca és en Josep Cavaller Piris, que es troba a Barcelona estudiant la carrera de farmàcia. I ell envia informació en una columna que anomena Des de Barcelona. I allà publica, no només publica, que també ho fa molt preferentment, informacions de vida eclesial, de vida diocesana, esdeveniments que tenen a veure amb el moviment social de l'Església, sinó també, a vegades, informacions de tipus social, política, i com ho faria un periodista més o menys convencional i en un sentit modern de la paraula. Després també tenia una corresponsal, ja entrat als anys 20, tenia una corresponsal dona, Antònia Pujol. Antònia Pujol firmava no només les seves cròniques, sinó també alguns llibres que va publicar com a Alicia Davids. Menorca Blanca Azul, que no hi havia la I grega, no hi havia la I copulativa, era Menorca Blanca Azul. Aquesta famosíssima relat de viatges que explica una vinguda a Menorca amb el seu espòs, que era tractant del comerç, i com descriu Menorca i cap als pobles de Menorca, mentre el seu amo se dedica a comprar i a vendre, ella fa descripcions de la Menorca paisatgística, humana, etc., que va trobant. Aquesta autora, que era de Barcelona, col·laboradora de La Vanguardia, va també treballar com a corresponsal des de Barcelona amb una secció igual amb el mateix nom que Josep Cavaller Piris des de Barcelona. A més, tenia corresponsals a altres llocs de Menorca. El més significatiu, però no tant periodístic i informatiu com de pensament, el tenia a Mitjorgran, perquè som en un moment en què està ple de vida i ple de, diríem, vitalitat intel·lectual el doctor Camps, Francesc Camps i Mercadal, que sobretot se dedica a fer periodisme de pensament, per tant, articulisme de pensament, amb una, sempre encara molt excepcionalment, ho fa en llengua castellana i sempre afirmant Francisco, que fins i tot jo crec que podríem acabar per entendre que aquest període, aquest Francisco, és tota una etapa de pensament i d'actitud cívica, no només cultural i intel·lectual, sinó també cívica, de Francesc Camps i Mercadal. Però també val a dir que tenia aquell vigía catòlico, tenia una perfecta i absolutament insistent consciència de la llengua catalana de Menorca, cosa que és raríssim trobar-ho en el tombant de segle a altres formes de periodisme, a altres experiments periodístics de Maó i de Ciutadella. Es va demostrar la seva, diríem, fe absoluta amb la unitat de la llengua i defensava la unitat de la llengua d'una manera tan ferma que, per exemple, va fer algunes columnes de crítica frontal i a vegades inclús una mica àspera per l'invent del menorquí d'en Jaume Ferrer Perpal. I s'enfronta intel·lectualment, de debò i absolutament, en aquesta forma tan ultrafonètica i tan, diríem, trencadora de la unitat de la llengua i de la unitat ortogràfica, sobretot en el registre culte i escrit, que representava aquest metge de Maó, en Jaume Ferrer Perpal. I també es demostra quan un jove col·laborador, encara no havia acabat la carrera de Filosofia i Lletres, en Cosme Perpal i Marquès, visquent a Barcelona, on havia anat a raure la seva família a partir de 1890, també fa de corresponsal i també envia cròniques va fer un any i busques per El Vigía Católico.
i fent ell, aquest Comes Verbal, una proposta de jocs florals per Menorca, tot d'una, ràpidament, el Vigía Católico li va fer un suport absolut i va considerar que era una forma interessant de conrear i protegir la llengua de Menorca, la poesia, la literatura, etc. Això, però, tanmateix no va agradar gaire a dos dels bons col·laboradors del Vigía Católico. Per una banda, a Camps i Mercadal, que actuava com a corresponsal d'articulisme i de pensament des de Mitjor, i com a redactor de taula, perquè treballava com a redactor de taula, tampoc va agradar gaire a Àngel Ruiz i Pablo. I fins en el punt que la discrepància que va provocar aquest suggeriment d'algú que, a més, tant en Ruiz i Pablo com en Camps i Mercadal van considerar que era massa jove per a aquest tipus de propostes i que no podien quallar gaire perquè no hi havia tradició de cultura poètica, literària, en llengua pròpia, i qui ho ha de fer, i qui som, i qui hi ha en el nostre panorama literari per fer uns jocs florals. Aquesta discrepància va acabar produint un gran disgust en Comes Verbal, que va retirar les seves col·laboracions. Els havia començat, no sé si era el mes d'octubre del 92 i el 93, el febrer, o a finals de gener del 93, va interrompre les seves col·laboracions de corresponsalia i ja no hi va col·laborar mai més. Finalment, en tot aquest moment, i per tant estem en un moment d'esplendor del Vigía Católico en tots els sentits, encara que des del punt de vista de circulació, de tirada, etc., era molt minsa, perquè era la mitjana de totes les publicacions periodístiques d'un signe o d'un altre. En aquest sentit, hi ha un primer historiador de la premsa de Ciutadella, no acabam de determinar encara, els experts no se posen d'acord qui era, firmava amb el pseudònim Marco Aurelio, que diu que el Vigía Católico li representava en aquest grup de periodistes, tots ells clergues, professors de seminari, 80 pessetes anuals, amb dèficit sempre continuat any rere any. Els exemplars s'enviaven fora de Menorca, just era una 80ena, sobre un total a Ciutadella de 174 subscriptors. Per tant, estem parlant quan parlam de quina és la penetració periodística de la premsa, del seu pensament, de les seves firmes, etc., sempre ens hauríem de fixar en aquestes dades, que en general no els posseïm perquè no hi ha registres mercantils. Però en aquest cas, Marc Aurelio, que segurament devia haver conegut personalment en alguns dels actors d'aquest diari, els situa en uns estadis molt minsos i d'unes quantitats petites, molt modestes i probablement amb uns efectes socials molt poc determinants. I a més, caldria sumar com aquest d'il·letrats hi havia, és a dir, quanta gent no sabia llegir i escriure. Per tant, encara els factors encara són una mica més negatius. Però a la vegada van apareixent també a Ciutadella amb aquest Vigía Católico que diríem que no és només eclesial, sinó que vol ser també un mitjà de comunicació, diríem, de pensament obert, se sigui o no se sigui creient i fidel en el pensament de l'Església Catòlica, perquè volia arribar a altres lectors. Entretant, també a Ciutadella es van multiplicar, molt singular i un petit fenomen que és bastant específic de Ciutadella, un seguit de publicacions que podrien ser considerades de premsa orgànica, que però eren de pensament catòlic, que són el Congregante, que era un òrgan portaveu de la Congregació Mariana de Sant Lluís Gonçaga, també és que això va ser l'any 98, a 1902 apareix el Propagador Filodelano, que està consagrat a la devoció del Sagrat Cor, també apareix Nuestro Auxilio, el 1911,
que com a òrgan de l'Associació de Maria Auxiliadora i el primer brot d'un mitjà de comunicació orgànic intern dels antics alumnes salesians. I també l'any 12 apareix Montetoro, un mensual dedicat a la devoció mariana de la Verge del Toro com a patrona de Menorca. I, en definitiva, no només allà en Mejía Católico, sinó que en la tombada de segle, a final de segle, comencen a aparèixer òrgans que tenien més una funció del que en denominar periodisme orgànic. És a dir, que està pensat per als qui formen part del col·lectiu, el consumeixen aquells que formen part del col·lectiu i en principi no aspira a circular fora d'aquest àmbit del propi organisme que li dona lloc. Però arriba un punt, probablement mesclat per el fet de la multiplicitat de capçaleres, la dificultat de finançar les més significatives, el Mejía Católico com a punta de llança, arriba un punt que la diòcesi determina reorientar tot aquest planter de publicació d'inspiració catòlica i d'inspiració i de vinculació orgànica diocesana. I determina la fundació d'un nou diari. És a dir, un nou producte, un nou periodisme diari d'informació i també de pensament catòlic. Això es produeix quan arriba a Menorca el bisbe Joan Torres Ribas. Joan Torres Ribas, que era un canonge de la catedral d'Eivissa, arriba, com sabeu, el 1902 i s'estarà a Menorca fins que morirà estranyat a l'Hospital Municipal de Ciutadella el 1939. És, per altra banda, el bisbe que ha tingut un episcopat el més llarg que es coneix des de la restauració de la diòcesi de Menorca al 1795 i la proclamació del primer bisbe diocesà de Menorca, que és Antoni Vila Camps. En aquest llarg període, una de les determinacions, entre molt d'altres, de caràcter pastoral, de pensament parroquial, eclesiàstic, teològic, etc., una de les preocupacions que sembla que havia demostrat sempre el bisbe Joan era que l'Església de Menorca i la seva estructura diocesana comptés amb el més sòlid, el més renovat i el més eficaç d'instruments de comunicació social mitjançant el periodisme diari. I ell, personalment, va inspirar la fundació de l'Iris. Es havia produït, entretant, quan està acabant el Mejía Católico, hi ha aquesta proclamació, aquesta aparició, multiplicació de publicacions que jo anomeno orgàniques, d'adscripció confessional, apareix un intent de diari amb el vistiplau de la diòcesi, però d'iniciativa particular, que es diu La Verdad. Diario de censura eclesiàstica, amb el vistiplau, en el mil obstat de l'Església i amb el vistiplau de la diòcesi de Menorca. La funda un administratiu mallorquí que arriba a finals del segle XIX a Ciutadella com a administrador del servei de duanes de Ciutadella. José Polo Barbero. Un entusiasta catòlic, molt actiu, relacionat amb molts de moviments eclesials, de laics, etc., a la vida social i pública de la Ciutadella al final del segle, i ell, a compte i risc de la seva butxaca, funda un diari que anomenarà La Verdad. La Verdad, però, li representava un esforç tant personal com sobretot econòmic de tipus personal que finalment la va haver de suspendre. I com a reacció en aquesta suspensió, com a reacció a que el bien público, el Mejía Católico, ha de donar un tomb i s'ha de renovar i ha d'assolir la condició de periòdic diari, que no era el Mejía Católico, el bisbe Joan intervé i aconsella la formació de la primera capçalera diària del periodisme de Ciutadella, que anomenaran l'Iris. L'Iris es crea el 1913, efectivament, i per primera vegada una capçalera se voldrà subtitular
de manera explícita Diario Católico. Així es mantindrà fins a 1936, en el mes de juliol, en el que, com sabeu, és incautat per els moviments anarquistes, socialistes, que s'han aixecat per defensar la república del cop d'estat que el dia 18 de juliol han donat forces militars, primer al nord d'Àfrica, les possessions espanyoles del nord d'Àfrica, i després ja dona el salt del moviment a través de Sevilla, Navarra, etc., arreu de l'estat espanyol. I aquests moviments d'ideologia progressista, d'esquerres, no només es fan amb el control de l'IRIS, que transformen en IRIS Diario Antifascista, sinó que també es fan amb el control del Bien Público i de la Veu de Menorca, en el cas de Maó. El Bien Público és suspès de manera immediata l'endemà del 18 de juliol per un ordre que emet en Paco Mercadal, Francisco Mercadal, que era el delegat de la República, delegat, avui en dia diríem, delegat insular del govern de la República a Menorca, el va confiscar, el va tenir aturat de publicació i en haver passat 3-4 setmanes l'entrega en el moviment socialista de Menorca i a la UGT. Moviments ideològics polítics que acaben designant en el Deseado Mercadal Begú, maonès, la direcció del Bien Público. I així es mantindrà fins que el Bien Público és abandonat. Amb el canvi de nom de Justícia Social, és abandonat per fugir per la diàspora que també va representar la Guerra Civil amb la girada el febrer del 39. I abandonen, naturalment, el Bien Público, que recuperarà la família propietària i després tornaran a fer un intent de recuperar la seva edició, que fracassa. I, entretant, la Voz de Menorca, en aquest cop d'estat del 18 de juliol, va ser consentit per el delegat del govern, que representaven el Front Popular de la legalitat política en aquell moment, el va respectar perquè era un diari que des de la seva fundació, el 1906, s'havia proclamat com a diari republicà. Però, tanmateix, com que no deixava de tenir un cert perfil de republicanisme burgès, el moviment de l'anarquisme de Maó d'aquell moment acaba encantant-se el Bien Público. La Voz de Menorca. I la Voz de Menorca passa a ser publicat com a diari anarquista de defensa de la República. L'IRIS, per donar-vos una referència molt ràpida, és un diari que sí que aconsegueix entrar perfectament en el circuit del periodisme diari. Crea corresponsalies arreu de tota Menorca. En el cas de Maó té com a un dels seus col·laboradors constants Fernando Jansá Guardiola, el mateix periodista que fundarà el diari Menorca el dia 1 de febrer de 1941, quan ja ha passat el final de la Guerra Civil, i té col·laboradors, en el cas de Ciutadella, tan importants com Andreu Casasnovas, que té una àmplia i profunda i de molta qualitat formació literària i que tenia una llarga experiència també en el periodisme de Ciutadella, perquè havia col·laborat moltíssim en el Bien Público gairebé des d'un infant. Va començar a fer primeres publicacions a través de Salesians de Ciutadella, va començar a col·laborar que tot just havia començat el batxiller elemental, s'entén? Quan tenia això, 12 anys, 14 anys, etc. I també havia aportat moltíssima vida periodística en el diari l'IRIS, que el gran estil la va mantenir en peu, i aquell que li va donar tota la seva energia, el que s'hi va volcar en cos i ànima, va ser en Capó Medina, un prevere de la diòcesi que tenia una exquisida formació intel·lectual
i que és l'autor gairebé de tot, de les gacetilles que estan sense firma, de molts de textos d'opinió, és el que orientava els continguts, és el que dissenyava el diari, dissenyar-lo en el sentit de quins continguts li donàvem cada dia i contínuament, i és la persona que fins i tot sembla que hi va aportar també algunes ajudes econòmiques en què val a dir, però val a dir que el mateix Capó Medina parla freqüentment que totes aquelles vegades que el Liris necessitava quadrar els seus comptes en l'explotació anual d'aquest diari, sempre el pagava de la seva capacitat econòmica personal el bisbe Joan Torres Ribes, que era el titular, era l'ordinari de la diòcesi de Menorca. I el va pagar tantes vegades com va ser necessari per mantenir oberta aquesta publicació, que sobretot això és un periodisme en el que va mantenir i va treballar de manera intensa, continuada, per fer valer el pensament catòlic en un moment d'extraordinària i molt significativa laïcitat de la societat. La secularització havia començat a donar passes molt clares, molt evidents. Això explica per què Lleó XIII li va dedicar algunes de les seves encícliques en el periodisme i a la funció del periodisme. I el bien público, per una banda, en el cas de Maó, l'Iris per una altra, abans el Vice Católicos, i tots aquests grans puntes més importants de serra del periodisme de la Menorca que tombarà del 19 cap al 20, no hi ha dubte que el pensament catòlic és una de les, diríem, una de les facetes que el conjunt del periodisme acaba complint i tenint de manera extraordinària i singular. I, bueno, fins aquí aquesta descripció que, com veus, no entra en grans profunditats, però que sí que, si més no, ens situa en les coordenades principals d'allò que podem anomenar una mica quin és el mapa periodístic del Vigía Católico, per una banda, l'Iris, i en el cas de Maó, mirant ara les jornades en seva totalitat, hem volgut recuperar i recordar en les seves respectives efemèrides, perquè efectivament el pensament catòlic és un dels pensaments clau en la riuada important del periodisme que apareix a Menorca des del sexenni revolucionari i fins a la Guerra Civil, que marca un tren profund, com en tantes coses, de la vida i la història de l'illa de Menorca. Gràcies. Si voleu algun comentari, podeu fer algun comentari, i si no també, com tenim la previsió, donaríem pas a la intervenció de Joan Manuel Allès, que ens ha de parlar el diari catòlic per antonomàsia de Ciutadella, a l'Iris, 110 anys d'un diari, 80 anys d'un seminari. Josep, si estarà amable, i després, si voleu, podríem fer un comentari de totes les dues ponències. I us agraïm una vegada més pot ser aquí, el seu company. Bones tardes. Per sintetitzar tota la història de l'Iris en una conferència és difícil, m'he centrat molt en el primer any de la fundació del diari, el 1913. He anat a fer un poc cap a 1923 i després he mirat sobretot els llibres de la República de l'any 31 i hem acabat amb els darrers nombres de l'Iris de l'any 36 en un poquet en l'evolució d'aquesta capçaleta. I tancaré la conferència xerrant un poquet
Aquest setmanari l'Iris, però, centrat en la figura de Josep Carles Quintana, que és una persona qui està entre aquests dos mitjans de comunicació. Per una banda, el nom d'aquest de l'Iris no li ve per haver fundat el setmanari l'Iris, sinó que li ve per ser el primer repartidor del diari l'Iris, on hi va començar ell, i després la seva etapa com a editor, director i també com a periodista, en faceta també com a, podríem dir, impressor, que va començar també als mateixos tallers i amb una sèrie de coincidències sense figura de Miquel Capomedina, i va ser professor seu en el seminari. El 1 d'abril de 1913 va començar la publicació de l'Iris com a diari catòlic sota la direcció del reverend Guillem Capomedina, 1983-1936, i estava imprès als obradors de l'impremta del Sagrat Cor de Jesús o impremta Maçanet de Ciutadella, en les carreres Les Voltes, just al costat de la casa d'Esport de la catedral i editat pel Bisbat de Menorca. A Ciutadella era alcalde Gabriel Saura i el comte de Romanones presidia les Corts i regnava a Espanya el rei Alfons XIII. En 1913, a Ciutadella també s'editaven els següents mitjans de comunicació o publicacions periòdiques, com ha dit també en Miquel. Una altra era de Joventut Republicana, 1910-1916, periòdic quinzenal que va començar la seva publicació per molt d'haver-se constituït a Ciutadella un comitè de Joventut Republicana i aquest servia d'òrgan de propaganda del mateix i per l'escola racionalista que s'havia creada en el casino de 7 de gener d'Unió Republicana. Hi ha la segona època del Congreante, 1901-1923, periòdic mensual de religió, instrucció i amenidades, posa, editat per la Congregació Mariana de Sant Lluís Gonzaga i Sant Estanislau de Cosca. La primera època de Nostra Auxília, 1911-1976, editat per la Congregació Salesiana de Ciutadella, i Montetoro, la primera època, 1912-1920, revista Mariana mensual, en èpoques posteriors va ser suplement oficial del Butlletí Oficial del Bisbat, 1920-1929, i òrgan de les Escoles Blanques d'Acció Catòlica i de les associacions auxiliars entre 1943 i 1967, en què desapareix. Com hem dit, l'Iris Diari Catòlico, que va sortir al carrer dia 1 d'abril de 1913, va ser una publicació ideològica, conservadora i ultracatòlica, editada pel Bisbat de Menorca fins a l'agost de 1936 i redactada i imprimida a l'impremta del Sagrat Cor, coneguda popularment com l'impremta de Racó. Són diversos els actors qui assenyalen que el bisbe Joan Torres i Ribas va ser el fundador del diari, considerats per molts o per alguns com una publicació modesta que durant els períodes de la Segona República va tenir una línia editorial propera al tradicionalisme. El bisbe Torres, el bisbe 13 de desembre de 1844 a Ciutadella, 20 de desembre de 1939, va ser elegit bisbe de Menorca el 9 de juny de 1902 en substitució de Salvador Castell de Pinazo. Va ser congregat bisbe el 12 d'octubre següent pel nunci Aristide Rinaldi, prenent possessió de les diòcesis i exercint el càrrec fins a la seva mort el 20 de gener de 1939, amb 94 anys, poc abans de la fundació de la Guerra Civil a Menorca, el 8 de febrer del 39. Joan Torres i Ribas, com ha dit en Miquel, ha estat el bisbe que ha regit durant més temps la diòcesi de Menorca, un total de 36 anys, i és considerat o va considerar una persona de caràcter bondadós, intel·ligent i molt caritatiu. Va afrontar amb lucidesa els problemes religiosos i socials que es van manifestar a l'illa i en esclatar la Guerra Civil Espanyola, que ja tenia 91 anys i es trobava mig sec i malalt, va fer que els republicans respectessin la seva vida, però tampoc va poder evitar que 40 preveres menorquins fossin assassinats a la banda de Llevant. Va passar els seus darrers anys i dies confinat a l'Hospital Municipal de Ciutadella i va ser un dels bisbes que va signar la carta col·lectiva de l'Episcopat espanyol als bisbes del món sencer, possiblement per motius de salut. Després de la Guerra Civil, el diari l'Iris va ser confiscat a l'agost de 1936 i va canviar el seu subtítol passant-se a dir l'Iris Diari Antifascista, i el seu director, fins a aquell moment, Guillem Capomedina, seria assassinat el 19 de novembre de 1936 i l'Iris es continuaria editant fins a la seva desaparició el dia 31 de juliol de 1937, però ja com a diari antifascista. Com hem apuntat, des del 1 d'abril de 1913 i fins a la confiscació del relatiu al juliol de 1976, quan va passar a denominar-se diari antifascista, va exercir la direcció del senyor Guillem Capomedina, que segons explicava el prevere i historiador Guillem Bonspons, després de 3 cursos acadèmics a Roma,
on va obtenir 2 llicenciatures i un doctorat, i en Capó va conjugar el culte catedralici, va aconseguir una canongia magistral en la docència com a professor de Ciències Naturals al Seminari de Ciutadella i amb una fecunda tasca periodística, desenvolupada principalment des del diari Iris. El senyor Guillermo Pons ens diu que quan acabava la classe, el senyor Capó s'anava corrent cap a l'impremta, ja que el diari sortia a l'1 del migdia, i abans havia de revisar les últimes notícies d'actualitat. Es descriu, també és habituari, que hi ha en el setmanari Ondero, que és l'antecessor del setmanari Iris, i a la contraportada hi ha una secció dedicada als màrtirs de la Guerra Civil, les persones que van ser assassinades durant la Guerra Civil amb tendència dretana, i també els capellans, o alguns dels capellans assassinats a Cala Figuera, i entre ell i el castell, i ell va, en aquest obituari, també es diu que el diari Iris, gràcies a en Guillem Capó, van adquirir un prestigi notable, que era plenament catòlic i que venia a ser l'òrgan oficiós de la diòcesi menorquina. Al març de 1936, a Iris, el periodista i professor Capó Medina escriu: no es guanya res destruint esglésies, incendiant convents, assassinant pacífics ciutadans. El crim no ha estat mai principi fecund de vida. Un dia abans, també en el diari catòlic de Ciutadella, va publicar aquesta exhortació a favor de la pau i la concòrdia. Si fos més potent la nostra veu, convidaríem a tots els espanyols a deposar les armes agressives amb les que es van esperir, oblidant-nos en la calor de la lluita dels interessos vitals de la pàtria. Tot ens demana serenitat, pau, mútua intel·ligència, i deixant davant d'apassionaments i odis per viure com han de viure els fills d'un mateix poble, els ciutadans d'una mateixa nació. Aquests són els darrers escrits del senyor Capó Medina, que va ser empresonat a la presó Atlante i afusellat el 19 de novembre de 1936 a Castell quan tenia 53 anys d'edat. Parlant de la línia editorial, el diari l'Iris ha fet el nom de l'Iris de Sui. És la part de Sui que ens permet veure i també ens permet llegir. Per tant, això, el que m'havia explicat això, he jugat amb les Quintana en vez de l'Iris quan vaig demanar en el seu moment que volia dir el nom de l'Iris. En aquell moment, quan surt al carrer, el diari l'Iris només té 2 pàgines, impreses sobre una tinta, i s'edita en llengua castellana. La gran majoria dels articles i notícies en els primers anys van ser signats, encara que es descriu en Guillem Capó Medina, i això han fet també alguns d'ells davant un pseudònim. O bé, la majoria d'ells, sobretot els que obren cada edició, estan renosos per la bona premsa que els signa com a premsa associada. El primer número del nou diari Ciutadella, sota el títol Les nostres primeres paraules, signat per la redacció i no per la direcció, i a 4 columnes superiors, es publica el primer editorial, on s'informa als lectors de quina serà la línia que seguirà i el propòsit del nou rotatiu. A l'aparèixer en l'estadi de la premsa del primer número de l'Iris, ens acompleix traçar als lectors el nostre programa i assenyalar els camins que ens proposam seguir. El nostre objecte, fins i tot a pescanvi de sacrificis, i encara a costa de tot gènere de treballs, és el de dotar la nostra estimada Ciutadella d'una publicació netament catòlica que, no obstant la seva modesta presentació, difongui en la mesura de les seves forces els salvadors principis religiosos, morals i socials que són la base més sòlida de la veritable prosperitat dels pobles. L'amor Menorca en general i de Ciutadella en particular quedarà plenament demostrat en aquestes columnes. Quin dubte hi cap. Potser no va ser el seu sol el que em va veure néixer. No creiem en l'edificant calor del seu sol. No és aquesta terruca la que ens ha prestat el necessari aliment per al nostre desenvolupament físic i intel·lectual. És molt natural, idò, que la nota patriòtica repercuteixi sonora en els nostres escrits, que elaborarem en decidit afany en pro de la seva prosperitat en tots els ordres de veritable civilització. Les violències, les polèmiques personals no tindran cabuda en aquestes columnes. Amor a la veritat, detestació de l'errat i la circunspecció als homes, encara que siguin els nostres enemics. Aquesta serà la nostra Eivissa,
que reclamen de consum la cultura i la caritat cristiana. Fills sotmesos de l'Església, no volem sortir-nos ni una mica d'allò que ens ordena. Per això, començant la nostra tasca periodística, sotmetem-nos incondicionalment i de molt bon grat a l'autoria eclesiàstica, personificada en aquesta diòcesi per al nostre digníssim relat, a qui respectuosament saluda l'Iris. Transmetem a si mateix la nostra fundació més sincera i atenta a les autoritats superiors de l'illa i dels respectius pobles de la mateixa, particularment de Ciutadella, i finalment dels nostres col·legues i intercessors del nostre sonorós lloc de la bona premsa peninsular i insular. En aquest primer editorial, en aquestes primeres paraules, l'Iris deixa ja molt clara quina serà la línia a seguir, quines seran les línies editorials i cap on aniran dirigides les seues paraules i les seues informacions. L'Iris començarà sempre amb un article que ocuparà moltes vegades pràcticament 3/4 ben bé de la primera pàgina apuntada enviat per la bona premsa. Seran en comptades ocasions que seran notícies de caire local i després sí que tindrà una sèrie de perfils on inclourà les notícies locals. Són notícies de 3 o 4 línies curtes, no són una gran desenvolupament, sinó que són flaixos periodístics. Després s'hi tindran els seus corresponsals de Madrid, tractaran molts temes, sobretot que li preocupen a nivell nacional. Estem en un moment també confús i delicat per el que seria la premsa com si per l'Església Catòlica, i el que passava en el 1913 és que l'Iris surt en aquest moment en què l'Església Catòlica està profundament preocupada davant l'anunci del govern estatal, presidit per Conde de Romanones, d'eliminar l'obligatorietat de l'assignatura de catecisme a les escoles de primària espanyoles, i aquesta va ser la seva operativa. Per altra banda, a nivell local, des del Bisbat de Menorca també es comença a veure amb preocupació el naixement de l'escola racionalista que han creat alguns fabricants de sabates en el siglo que sigui de 7 de gener republicana. Això fa deixar un poquet amb aquesta preocupació, sobretot en la part del Bisbat, en aquest, podríem dir, creixement de gent de manera més progressista, d'un pensament totalment diferent de l'Església Catòlica, i sobretot a nivell nacional, el liberalisme de Romanones els preocupa perquè retira, o es vol retirar el que seria avui l'assignatura de religió com a assignatura obligatòria. Des del primer número de l'Iris es batallarà fort per aquesta obligatorietat de l'assignatura de catecisme, el que ara seria religió, i ho farà amb articles enviats des de la bona premsa, cobriran, excepte en comptades ocasions, com he dit, el rotatiu ciutadà. De fet, tornant a la portada del primer exemplar de l'Iris, a la secció d'actualitat, les primeres paraules escrites també ho deixen clar fins als campes, el camí per seguir. Donant principi a la tasca periodística que deixam anunciada, associant-nos sincera i resoludivament a la protesta nacional i de manera particular a la de Menorca contra el desatentat projecte de supressió de l'ensenyament obligatori del catecisme a les escoles de primària. Aquest diari s'honrarà inserint els telegrames i la resta de documents de protesta que Menorca ha enviat i segueix enviant. A aquest efecte, els publicam, els que veuran a continuació, això ens ha semblat el primer digne de publicació per l'honor que resulta per Menorca i perquè l'exemple que aquestes manifestacions ofereixen ha de produir sentiments de la i estímuls perquè posem tots els nostres esforços en oposar-nos a tota obra sectària que ha de resultar sempre alhora antipatriòtica. L'Iris es presenta com a defensor del catolicisme, del patriotisme i acull dictàmens de la bona premsa. De la bona premsa, ja ens van explicar-nos la mentadella la setmana passada a les jornades, va ser una campanya sorgida a finals del segle XIX, que va durar fins a la dècada de 1960, dedicada a propagar tot allò que l'Església entenia com a bones i males lectures. Afectava llibres i publicacions periòdiques, s'editaven revistes amb lectures recomanades i llistats de llibres que havien de ser prohibits. Fou un moviment molt viu a l'estat espanyol, creava el Dia de la Premsa Catòlica, pioner en el món, i l'envio del que avui seria la Jornada Mundial de les Comunicacions Socials de l'Església Catòlica, que es celebra de manera universal. En aquest primer editorial, l'Iris es posiciona dins el moviment periodístic de la bona premsa, i aquesta formarà part de les seves pàgines al llarg dels anys. Per exemple, a l'edició del 9 de juny de 1923, la portada està íntegrament dedicada a l'excepció d'un anunci al Dia de la Bona Premsa, amb una carta signada per
per l'arquebisbe de Sevilla, el papa Pius XI, i també l'article El dia de la premsa catòlica de l'any 1923, signat pel mateix arquebisbe. Aquesta diada es celebrava el dia 29 de juny, el dia de Sant Pere i Sant Pau, i al llarg del mes de juny era més que habitual trobar a les pàgines de l'Iris articles i notícies que parlaven d'aquests esdeveniments, que es celebrava també en solemnitat a Menorca, com el 1923, a la intervenció del capellà de la base naval de Mó, el doctor Carcavella, i l'advocat mallorquí Josep Font i Arbós, que van intervenir a Mó i a Aló, i també per donar el primer esforç se celebraven sortejos de preciosos objectes regalats per distingides persones i la celebració de tridus preparatoris a l'església de Sant Agustí, a més d'un capvespre literari al Col·legi Salesià. La Bona Premsa publicava també el seu mitjà de comunicació El Hora El Labora, dedicat a promoure el Dia de la Premsa Catòlica, que el 1923 es celebrava per setena vegada a Espanya i a tot el món. Recomanava als lectors de l'Iris la lectura i propaganda d'aquell número, la creuada de la premsa, i s'enviava i se'ls avisava o se'ls anunciava que s'enviaria de manera gratuïta a tot allò i que demanés el director de Hora de Labora que els remetria aquests exemplars des de Sevilla. Tornant a 1913, en el segon nombre de l'Iris, es fa un editorial d'agraïment també signat per la redacció, en el que es parla de les nombroses felicitacions i paraules de suport que han rebut per iniciar la publicació d'aquest diari catòlic. Era una necessitat que reclamaven de consum la religió i la nostra petita pàtria. Al traçar avui aquestes línies sentim la satisfacció immensa d'haver interpretat els sentiments de la immensa majoria dels nostres conciutadans. Ens complim a suplicar als nostres subscriptors i a tots els habitants d'aquesta ciutat una activa propaganda de la bona premsa, plenament convençuts que presten un assenyalat servei a la nostra causa, que és la causa de Déu. Per això, per la nostra part, farem tot el que sapiguem perquè sigui amena, interessant, la lectura de l'Iris i a mesura de la protecció que es dispensi al públic, afavorim-nos amb noves subscripcions i amb el seu poble, millorant la nostra modesta publicació. Endavant i agraïm, com es mereixem, les esmentades felicitacions, acabant amb el Déu us pagui. Al llarg dels següents números, la secció d'actualitat, com es va anunciar al primer nombre, s'aniran publicant els telegrams de protesta contra l'eliminat l'obligatorietat de l'ensenyança de la religió catòlica i les escoles de primària oficials. També les pressions de la bona premsa arreu de l'Estat, el malestar presentat pels cavallers militars al rei Alfons XIII, la preparació dels mitins i les manifestacions i el posicionament de molts de mestres i professors de primera ensenyança, instituts i universitats a favor de l'ensenyament del catecisme sigui obligatori, posaven romanones contra les cordes i això ho explicava l'Iris en un escrit de Sabrina Aznar, publicat també a la Gaceta del Norte, en la mateixa línia que es publicaven articles del Visconte de Valdeherro. L'Iris publicava també que en 1913 dos números extraordinaris, Emili de Quartilla, tots dos editats el dia 13 d'abril, referents a l'atemptat patit per el rei Alfons XIII a Madrid quan va rebre 3 tirs de l'anarquista Manuel Sánchez Alegre, que va ferir d'escavall i ell, el rei, va sortir il·lès. Són exemplars fets a tamany Quartilla, estan molt clar que s'imprimeixen i es reparteixen al moment, cosa que en aquell moment hi ha que pensar i hi ha que traslladar molts a les impremtes de principi de segles han d'anar a la tipografia, són pocs els tipus que tenen i és una feina de tipografia ràpida que s'ha de corregir i enviar i distribuir tot d'una. El 15 d'abril es publicava també a l'Iris de 1913 el primer article del bisbe Joan Torres, signat no com a bisbe, però sí com a no ser el bisbe, que es dirigia al clergat i a la diòcesi de Menorca per convocar-los a tenir una acció de gràcies per haver salvat la vida del sobirà i que Déu et celebri a totes les esglésies de Menorca. En el seu primer any de vida, l'Iris seguirà la doctrina de la bona premsa i del catolicisme més conservador i el darrer trimestre de 1913, quan el tema de la signatura de catecisme s'ha resolt favorablement, iniciarà un nou front contra el racionalisme de l'escola racionalista instaurada, com han dit els mestres sabaters republicans, el casino de 7 de gener, el que tildarà de temps. A més, per a les notícies generades per la bona premsa o pel bisbat de Menorca, a l'Iris també hi ha una notable relació periodista amb actes, esdeveniments i iniciatives que porten a terme la Salesiança Ciutadella i el culte cap a Maria Auxiliadora, fruit de la bona relació entre Guillem Capó de Medina i el salesià Gustavo Mas. Fidel a la seva línia editorial i
de cada vegada amb més força a Ciutadella, l'Iris es convertirà en el mitjà de comunicació a seguir a una ciutat on encara l'Església i la noblesa tenen molta força, però sense deixar de banda els republicans de dretes i esquerres, els racionalistes i els incipients moviments obrers que faran que Ciutadella tingui també un alcalde republicà en 1931. L'Iris viurà la Guerra Europea de 1914 i la grip espanyola de 1918, que fou ben sagnant a Ciutadella, on hi va haver el gruix de la pandèmia. Sobretot en aquest nombre, l'any 1918, a l'Iris ens trobarem pràcticament la relació des de funcions, les persones que patien el grip, i trobarem la mort, per exemple, del boticari Seguí, de la seva mare. Hi trobarem dades importants, com per exemple el senyor José Pere Cintas, de Can Cintas, que encara estan ubicats a Mó, és un de les poques persones que té cotxe en aquell moment a Menorca, es menja i es dedicarà entre un anar i venir entre Ciutadella i Mó per dur medicaments, per dur zona i per intentar curar a la gent que pateix la pandèmia de 1918. Hi trobarem molt de datos, sobretot de padeciments de zona i de com va millorant a poc la pandèmia i també trobarem els grups que va fer durant el mes d'octubre a novembre del 18. També a l'Iris, a més del 14, com xerrar de 14 i de 18, també hi trobarem com arriba la Segona República a Ciutadella, el 31, i de com es van imposar entre els pensaments més liberals i lograr la fratricida Guerra Espanyola del 36, on alguns dels pilars del setmanari seran detinguts i assassinats, entre ells el seu director, i per haver-se actius en la redacció del Rotatiu Ciutadellenc. De la mateixa manera que l'Iris serà encantat pels republicans el mes de juliol del 36, que mantingueren el nom d'antifascista fins als agost del mateix any com 80. Van ser 26 anys de premsa catòlica de Ciutadella, de la bona premsa, de sortir al carrer de dilluns a dissabte en defensa del catolicisme, de les idees conservadores i de les bones pràctiques a aquella Ciutadella radical i senyorial, però també de cercers de banqueta i d'empresaris republicans que volien el progrés i rompien amb els morros del que fins llavors estava establert i que l'Iris no veia amb massa bons ulls. La crònica de l'Iris del dia 25 de juny de 1923 xerra de les festes de Sant Joan i acaba amb una frase molt clara que us explica aquest pensament i és que diu a les arlotes de Ciutadella que els escotes i les mans curtes no tenen res a fer la festa i que no són benvingudes. Aquí us demana, us explica el seu dessò conservador. A l'inici trobarem figures importants, com algunes d'elles dites per Miquel, com l'Àngel Ruiz i Pablo. L'Àngel Ruiz i Pablo tanca la portada de l'Iris del dia 31 de desembre de 1913. Hi trobarem tots aquests articles del senyor Capó Medina, no signats. Hi trobarem poc a poc, així com va evolucionant l'Iris, així com el 13, 14, 15, 16, 18, poc a poc a partir dels anys 20 sí que comença a haver articles signats. Hi trobarem alguns sota pseudònims, com el J. Facundo i el senyor Andreu Bosch, Andrada. És un dels grans pensadors i un dels grans creadors del diccionari. Hi trobarem articles també de diferents capellans que són assassinats a Calafiguera i a Castell. I després no es va concentrar, perquè és un tema visualment a part, que mereix un estudi a part i molta més difusió, és a partir del 34, el naixement del Club Menorquí, creat per el senyor mossèn Salvador de Fornés, i allà entre aquests tiris amb tota la intel·lectualitat del menorquí, amb tota la intel·lectualitat i la cultura, és una de les grans publicacions a tenir en compte. Crec que s'ha de fer un gran estudi del que és el Club Menorquí i a partir d'aquí donaria un vot i m'enviaria altra vegada cap enrere, on aquell 1 d'abril de 1913, una ruta de just 8 anys, Josep Alés Quintana, que havia perdut son pare als 5 anys, entrava sota la tutela de Guillem Capó Medina, que en aquell moment era professor seu en el seminari,
va fer feina a l'impremta Massanet i aquella primera feina que li van donar va ser repartir aquell diari de nom Liris que havia vist la llum el mateix dia en què començava la seva vida electoral i que 30 anys després refundaria com a setmanari d'informació i cultura. És per això que el nou nom d'en Bet Liris, com us deia al principi, no li ve del setmanari, sinó per haver estat el primer repartidor d'aquell diari del que hem parlat. Josep Aldés Quintana va néixer el dia 26 de maig de 1904 al número 7 del carrer de Sant Joan. Era fill de Guillem Aldés Bosch i de Joan Quintana Seguí. Va cursar les seves primeres lletres a l'escola preparatòria del seminari, on va coincidir amb els que serien dos grans amics al llarg de la seva vida, el germà Josep i Francesc de Borja Moll Casasnoves, i amb aquest també va coincidir amb el diari Liris, especialment amb Francesc de Borja Moll, que també escrivia allà, i fins i tot en els primers 30 anys trobant que en Francesc de Borja Moll ens diu que ell escriu poemes i escriu coses i que l'amic seu, en Josep Aldés Quintana, els que hi recita i els declama. El jove Josep Aldés es fa auxiliar d'impremta i també segueix estudiant al Col·legi Salesià, on el Gustau Mas no sols descobreix en ell la seva faceta com a actor i com a ràpsode, sinó que també és coneixedor de la seva vocació per les arts gràfiques, per les caixes, per les màquines d'imprimir, per les tipografies, i gràcies a don Gustavo i als salesians de Ciutadella, Josep Aldés Quintana es becà per anar a estudiar a Sarrià als tallers d'arts gràfiques dels salesians, on hi romandrà 5 anys, on hi obtindrà allà el títol de mestre d'impressió. És el primer menorquí que estudia arts gràfiques als prestigiosos tallers d'escola de Sarrià i de retorn a Ciutadella comença a fer feina a l'impremta Moll, fins al moment en ser cridat a Files, on servirà com a mestre impressor del regiment número 63 de Maó, fins a acabar el servei militar, on decideix obrir el seu propi taller d'enquadernació al carrer de Sant Joan, cantonada en la placeta del Truig, on altra vegada tornarà a rebre el suport i l'empenta de don Gustavo, que l'anima a obrir la seva primera impremta, Tipografia de Maria Auxiliadora, on començarà a imprimir un Auxilio que es publicava des de 1916. En 1936, l'impremta passarà a dir-se Impremta Aldés, la que estarà al front fins a la seva mort el dia 1 de desembre de 1985. A més de la seva vessant d'impressió, Josep Aldés també tenia la d'editor i la de periodista. El 1935 editava la revista esportiva Catacrac, el primer setmanari de periodisme menorquí dedicat exclusivament a l'esport, del que es van editar 38 nombres i que va quedar aturat per mort de la Guerra Civil. El 1939, just 3 mesos després d'acabar la Guerra Civil a Ciutadella, sortia el primer nombre del setmanari de Rondel, qui seria el braç verdader antecessor del setmanari Liris, que es clausurà després de la publicació de 60 edicions. Des del tancament de l'Ondero, per les insuperables barreres de la censura per una banda i per la manca de paper per l'altra, en Bet Aldés no s'atura fins a aconseguir que Ciutadella torni a tenir el seu mitjà de comunicació propi i després de moltes converses i reunions, aconsegueix que el bisbe Bartomeu Pasqual li doni la capçalera del diari El Iris, diari catòlico, aturada des de 1936 i comenci a dir-se com a setmanari el 17 de juliol de 1943, com ja hem dit, setmanari d'informació i cultura, que estarà molt lligat també, ja que millor, al bisbat de Menorca i en especial a la figura del bisbe Bartomeu Pasqual Marroig i també de manera molt especial als salesians i la figura d'en Gustavo, amb motiu d'agraïment de l'educació rebuda, de l'aprenentatge d'ofici i d'impressió i pel suport rebut per la família salesiana al llarg de tots aquells anys. És per això que podem dir que l'Iris serà un mitjà de comunicació lligat a l'Església Catòlica Ciutadellenca, al bisbat i als salesians, al bisbe Pasqual i d'en Gustavo i a la catedral i a Maria Auxiliadora. L'Iris, al llarg de més de 30 anys, va ser el vehicle exclusiu d'informació en què comptà Ciutadella i va fer amb el suport no sols del bisbe i dels salesians, sinó també del Bressol Cultural de Carrer Ciutadella dels anys 40 i 50, amb figures com el doctor Hernández, el boticari Cavaller, Piné, la boticari Martí després, el notari Verdaguer, l'advocat Marc Mascaró, Ramon Cavaller, que en va ser el primer director, Llorenç Galmés, mestre Llorenç Galmés, en Josep Porlluc, en Pep Padet, l'Antoni Mesquida Cavaller, els poetes Timoner Petrus i Marcín Riera, a més de Rosa Gómez, Fernando Martí, Josep Mascaró de Sarrius i Guillem Florí Piedrabuena, entre molts altres. Josep Aldés Quintana ha estat repartidor, impressor, editor, periodista, director del setmanari de l'Iris, com també va ser el primer locutor que va tenir Ciutadella a la postguerra, on cada dia des de la plaça Espanya explicava a manera de diari hablado el que passava a Ciutadella des de la informació municipal, les cartilles de racionament, la vida social, els esports. També qui es casava, també qui rebia primera comunió, també totes aquelles coses que eren dites a Ciutadella, una Ciutadella
on en aquest moment no hi ha cap mitjà de comunicació escrit i on tenir un aparell de ràdio és, podríem dir, un objecte de luxe, perquè durant la Guerra Civil pràcticament tots els aparells de ràdio són confiscats, hi ha molt poca gent que després del 39 té un aparell de ràdio i ell es dedica a fer aquesta de son i li surt un altre malnom per la gent que es congregava a la plaça d'Espanya, allà on hi havia el bar Plata, que alguns escoltaven en Bet de Risc, però li surt un altre malnom que és en Bet d'Escaixó. Caixó per aquell gran altaveu que tenia al costat i on anava fent aquests rum-rums periodístics i que podien dir que seria el pioner del que serien els locutors de ràdio a Menorca. Aquest setmanari, aquest mes de juliol, ha celebrat els 80 anys de la seva fundació, un setmanari que ha evolucionat com tot, en el temps, la tipografia ha passat a SOPSE, de SOPSE al món digital, ha estat dirigit per 3 generacions de Bet de Riris, Savi, mon pare, i des de 1989, per això mateix, i crec que l'esperit és el mateix. És el mateix que me van inculcar i el mateix que Savi va inculcar mon pare, informar a Ciutadella, mantenir el compromís de sortir cada setmana i evolucionar i innovar constantment per seguir sent el mitjà de referència i de comunicació en aquesta Ciutadella que poc que ha estat relacionada al llarg de 110 anys amb un nom, amb una capçalera, que és la capçalera de l'Iris. Fins aquí la meva intervenció. Podia xerrar molt de Savi Pep, podia xerrar molt del que és l'Iris, podia xerrar molt del que és Impenta, també xerrar del que és l'actualitat setmanaris i revistes, que s'han convertit des d'aquella capçalera que us va deixar un Savi i un pare del setmanari de l'Iris a les capçaleres que han nascut en els darrers anys, com pugui ser de Ferreries, en les capçaleres que hi ha en actiu, com pot ser de Publicació Menor, dedicada a la gastronomia, o com la NUA dedicada a les dones. Us ha convertit a vegades el primer grup editorial de premsa local editat a Menorca i fet en llengua catalana, i de la llengua catalana també un apunt és que durant els anys 40, els anys 50, els anys 60 i els anys 70, quan era difícil d'escriure i no estaria ben vist d'escriure en català, l'Iris treia tant en tant o publicava articles en català. Bé emprant, que eren articles de folklore, Josep Montjuïc, bé traient totes aquelles llegendes menorquines d'en Francesc del Branca, o bé perquè també hi havia persones que des de Catalunya, des de Mallorca i des de també Menorca començaven, veien una porta oberta a poder escriure en català l'Iris. Això venia, sobretot, gràcies a la bona relació d'en Josep Pérez Quintana de la relació de Sudern, i és qui marcava la censura. El censor que també va aquí, que era en Josep Montjuïc, que era el mateix que hi estudia, i després, sobretot, hi ha una part molt important de l'Iris, que és la part de 1975-76, els inicis dels anys 80, en què en Josep Albatxar, mon pare, obre les portes de l'Iris a tots aquells joves progressistes, a tots aquells joves que creuen en una altra manera de fer política, creuen en les dones, en Joan Lota Casanovas, en Andreu Bosch, hi trobem també Damià Coll, poeta, en Gustau Joan Marejant, fan que l'Iris en aquell moment cregui en la nova llengua catalana, en recuperar la llengua catalana i sobretot amb una cosa, i per això crec molt important, l'Iris sempre ha estat un mitjà de comunicació conservador. En Savi, el meu pare de Savi, i també s'ha donat més conservador cap al centre dreta que cap al centre esquerra, i va saber donar una oportunitat a aquella gent jove, en aquell progressisme, per s'interés de l'Iris, perquè sempre l'Iris s'ha cregut que és el mitjà de comunicació de tot Ciutadella. I volem acollir sempre tot, i això ho hem fet. I sense deixar de banda les bones relacions amb l'Església. Aquestes bones relacions han seguit i segueixen ara qualsevol dels vius rius i sobretot en persones que vull agrair, com són el cas d'en Bosco Fanent, el vicari general, i des de sempre ha tingut la seva pàgina de col·locació d'opinió a l'Iris, parlant de l'Església, ara mateix amb el seu quadern de cap. Moltes gràcies per tot i... Una
sembla que farem algun comentari que podríem fer. Tenim la previsió, però, amb el guió en la mà, de les 7:30 fer una mica de descans, 15 minuts, abans de reprendre en una altra sessió, o si no, si volem fer el descans i després reprenem, fer tal vegada un comentari si és d'escàs i donant pas a la tercera d'avui, o si tant voleu, en acabar la tercera i última de la sessió d'avui que vespre, després podrem fer algun comentari més de caràcter global i general sobre el tema de premsa i catolicisme i els temes que específicament hem tractat en aquestes intervencions. Anem a fer un break coffee que diuen en els congressos moderns. Sí,